Cuidado, ¿eh? ¿Por qué hacen esto si no somos delincuentes? ¡Esta es nuestra casa! ¡Este desahucio lo vamos a parar! ¡Que tenemos que echarlos! ¡Que somos muchos más la gente desgraciada y la gente que nos quedamos sin casa, sin trabajo, sin dinero, sin hijos, porque se van! Dicen además representar al pueblo, pues la mejor forma de representar al pueblo es presentarse a las elecciones y conseguirlo con votos. Com m'imagino aquestes gravacions que comencem avui? La gent està farta de perdre, està farta de no pintar res, saps? Nosotros tenemos la capacidad de cambiar eso. Es muy chulería proponer eso. La gran novetat és que aquesta setmana han començat les negociacions de veritat. I ens hem fotut una hòstia, però que ha estat, vamos, monumental. Aquesta cara, posar-la, reforça la idea de que això és Ada Colau i los fans. Tu critiques de la vella política aquest personalisme i, en canvi, tu ara el protagonitzes. Jo no puc estar com l'Ada que he sigut sempre. Tenim una hipòtesi perquè jo la vull sentir. No la tinc clara, la tenim o no? I això m'està començant a posar de mal humor. Si anem allà no anem de pardillos, que és el que estaríem fent ara mateix, perquè jo sento que vaig a cegues i no en tinc ni puta idea de què em trobaré i una candidatura guanyadora no pot naixir per la vida. M'està trucant Xavier Trias. M'està trucant Xavier Trias.